Jo l'únic que diria és que, independentment de que Tortosa, escolta, que vagi Tortosa, però mirem exactament, des d'un punt de vista tècnic, quins són els grans nuclis urbans de Terres de l'Ebre i quins són les principals vies de comunicació. Escolta, si parlem, on està la població? L'Ametlla, l'Ampolla, Deltebre, Amposta, la Ràpita, Alcanar, Tortosa. Vies de comunicació més importants que hi ha? Nacional 340, AP7, la C12, Aldea Tortosa. Busquem aquell lloc que sigui la millor ubicació en quant a vies de comunicació. Un poc per fer l'arribada més ràpida possible aquí. Que sigui terme Tortosa, escolta, no ho discutiré. Però jo crec que hauríem de deixar a banda aquestes qüestions i fixar-nos en el tema que surti beneficiada el que és la població de totes les Terres de l'Ebre. Estem parlant d'una inversió, un nou hospital. L'ampliació Verge de la Cinta se'n pot anar als 30 milions d'euros, que és una xifra important. Però si parlem d'un nou hospital de referència per Terres de l'Ebre, el seu pla funcional i posta en marxa, estem parlant de, bueno, anem quasi bé als 180-200 milions d'euros. És a dir, estem parlant ja de xifres que són francament importants. Per tant, abans d'ubicar i tirar endavant això, mirem el lloc que sigui el millor possible per a tots els ciutadans de Terres de l'Ebre. I ja dic, jo com a exalcalde d'Amposta entenc que ha d'anar a Tortosa. Escolta, no hi ha cap problema, això.